El carrer Peralada de Roses ha acollit avui un acte molt emotiu en record i homenatge d'Ermengol Romanyac Coll, veí de Roses que després d'exiliar-se a França l'any 1939 va ser deportat al camp de concentració de Gusen, Àustria, on va perdre la vida el 30 de març de 1942. L'acte d'aquest divendres ha consistit en la col·locació d'una llamborda a Stolperstein en record i homenatge d'aquest rosin que va ser víctima de l'Holocaust. Aquesta s'ha col·locat davant la porta de la casa del número 33 del carrer Peralada, que va ser el darrer domicili conegut de l'Ermengol Romanyac abans d'iniciar el seu exili l'any 1939 amb l'esclat de la Guerra Civil Espanyola. Aquestes llambordes formen part d'un projecte de recuperació de la memòria històrica que s'estén per tota Europa en record i memòria de totes les persones deportades als camps de concentració nazis. Aquestes estan creades per l'artista alemany Günter Demning i són blocs de ciment d'aproximadament 10 per 10 centímetres amb una placa de llautó daurat on hi ha gravades les dades més rellevants de la víctima. La llamborda ha estat col·locada per l'alcaldessa de Roses, Montse Mindan, i per la vídua del nebot d'Ermengol Romanyac, Mariluz Martín. Maco, estic molt contenta, molt maco. Era M'ha necessari. emocionat i tot. I és bo de recordar, perquè aquestes coses no tornin a passar. En aquests moments a Catalunya hi ha 270 llambordes a Stolperstein amb la previsió de col·locar-ne 119 més en el transcurs d'aquest any 2021. El Memorial Democràtic és l'encarregat d'adquirir-les i de coordinar la seva instal·lació.